I ara què faig? No puc fer res. Així que em deixo anar i aguanto amb fe aquest suplici. No oposo resistència a cap revés, ni decideixo el ritme del procés en què es desenvolupa aquesta crisi. No faig res. Estic quiet i em deixo anar. M'ha tocat. Em foto. M'ha tocat. La mà divina em toca a mi. Em toca estar-me aquí, amb mi, destil·lant aquest bullici que em flecta i em rebrega i m'esgarrinxa i m'agafa i em doblega sense més. És el que hi ha. Ara és el que hi ha. No penso en el després. Tinc com una esquerda aquí, i aquesta esquerda per on estan entrant tot aquest temps que es va convertint en llum, se m'està daurant. M'està daurant l'esquerda, el sacrifici. I mirant-ho bé, he viscut un augment. No es pot fer res. No sóc un que s'aferra. No em queixaré ni faré el sometent perquè he comprès que és interna la guerra, mentre el meu cap s'entafora a la terra i el meu relat, la meva història, és història del vent.